Esta vesprada, com a regidor d'Esports, al costat de l'alcalde Diego Gómez i del president del futbol sala Vicent Fontana, hem disfrutat d'una merescuda victòria de 3-1 a favor del nostre equip. Hi havia, la veritat és que molta preocupació per este partit, ja que la victòria era vital, i era vital per a mantindre aquesta tercera posició de la que disfrutem, que ens situa en una posició de playoff, que és el que tots els amants d'aquest esport del futbol sala volem el playoff que ens porte a la primera divisió. I això és el que s'ha aconseguit en un bon xoc del nostre equip que ens ha fet disfrutar. Des del Departament d'Esports també volem donar les gràcies a tots els que han col·laborat en la reparació express del parquet del nostre Palau, perquè de tots és conegut que després del campionat d'halterofília n'hi hagueren algunes deficiències i només han costat 48 hores para, després d'aquest incident, deixar ja la instal·lació esportiva en unes condicions òptimes per a poder practicar l'esport tots i cada un dels clubs que gasten el Palau d'Esports. Per tant, gràcies a tots, gràcies a les empreses que han col·laborat, gràcies als treballadors del Departament d'Esport que s'han desviscut, que han deixat ahir totes les coses que han fet falta perquè això siga possible. I per tant, avui hem aconseguit visualitzar que està el parquet en bones condicions i hem guanyat, que era lo important.